Primer de tot, donar-vos les gràcies per haver vingut. Però per començar, m'agradaria fer-vos dues preguntes. Primer, que alci la mà aquell d'aquí que considera que és independentista i que vol la independència. Ara, que l'aixequi el que pensa que aquest estatut ens portarà a la independència. Ja està tot dit. Avui, ni l'esquerra independentista ni la CUP som aquí per defensar cap estatut. Som aquí per tornar a dir allò que hem dit durant anys, que la independència és l'únic projecte viable. La independència és l'alternativa raonable. I això d'aquí no és una mani de polítics, no és una manifestació estatutària, és la manifestació independentista més massiva de la història del nostre país. Aquesta manifestació està del revés. Allí davant, només hi ha una colla de bretos defensant la seva capelleta, que d'aquí 4 dies us demanaran el vot. Ahir, en Pujol i en Maragall ens van dir que havíem de sortir al carrer per dignitat. Doncs per dignitat, jo els dic que es quedin a casa. Quan en Maragall va suggerir la redacció de l'Estatut, estava parlant d'un pacte de submissió a Espanya. Encara més, algú d'aquí creu realment que una llei orgànica espanyola, retallada i vilipendiada, és la solució a la nostra situació actual? Patim una crisi econòmica agreujada per un espoli constant que ens sotmet a Espanya. Milions d'euros enviem cada any a Espanya, que ens són retornats, i pocs amb infraestructures que no volem, amb un TGV a la Sagrera, amb una línia d'alta tensió a l'Empordà. Però tranquils, i amb atacs directes a l'aigua de l'Ebre. Però tranquils, que ara els hi podrem posar residus nuclears i així acabarem de solucionar el maltractament cap a un territori que és continu. Amb barracons a les escoles, amb retallades brutals als nostres centres primaris. Però no us preocupeu, que el rei pot venir a parar-se aquí quan vulgui, que ja li paguem nosaltres. La sentència del Tribunal espanyol només ha posat sobre la taula una contradicció existent en aquest país entre la nostra voluntat i la seva. L'Estatut que el Tribunal Constitucional ha retallat és una llei orgànica espanyola, en cap cas l'expressió de la voluntat catalana. La nostra expressió són les consultes, és aquesta manifestació i és la voluntat de molts ajuntaments de declarar-se moralment exclosos del marc de la Constitució espanyola. El 2006 ens van fer votar un estatut on ja no es reconeixia el dret a l'autodeterminació ni la territorialitat del nostre país. Uns drets presents a Europa i al món des del 14 punts de Schulzis fins a la Carta de les Nacions Unides del 46. Per això molts catalans varen dir que no. La via autonomista està morta, enterrada. L'estatut no ha estat res més que un intent d'aquests polítics que avui tenim a la capçalera de salvar un projecte mort. Els pactes d'en Mas, les baixades de pantalons amb Montilla, 4 anys porten fent el ridícul, 4 anys han tardat en retallar un estatut que va néixer escapçat al Parlament, que va ser mutilat al Congrés espanyol i que finalment ha rematat al Tribunal Constitucional. Ja n'hi ha prou de riures dels països catalans, ja n'hi ha prou d'incapacitat política. Ara toca escoltar i treballar pel país. La societat catalana ha dit prou, ha exercit la democràcia real, ha demostrat que un poble es pot autoorganitzar fent consultes, manifestant-se, usant el seu dret legítim a decidir. Doncs a la crisi econòmica, al maltractament al nostre territori i a la nostra cultura i llengua per part d'Espanya hi hem d'afegir una classe política que es diu catalana, que ens ha transformat en un país de fireta, lligada a la malversació pública, a la corrupció, a un país de millets, panafetes i vestidets d'alta plana. La societat catalana ha dit prou. Volem un país lliure, just, íntegre, perquè hi ha una altra manera de fer política, on la corrupció no hi té lloc. Són els partits de l'antic règim els que han sostingut el marc constitucional durant tots aquests anys. Són ells els que ens han dut a aquest atzucac actual. Per això els hi reclamem autocrítica i que si volen fer alguna cosa, que practiquin la insubmissió a Espanya, que abandonin el poltronisme o que marxin, que aquí no els volem, perquè només la voluntat popular pot guiar un país. Ni l'Estatut, ni la Constitució, ni cap llei il·legítima, perquè la llibertat individual i la de tot un poble preval per sobre de les seves lleis.
Manuel de Pedrolo va dir que cal protestar fins i tot quan no serveix de res. I ens estava enganyant. Sabeu per què ens estava enganyant? Perquè ell sí que servia, i ell ho sabia que servia. Perquè en aquest últim any hem vist l'inici d'un procés d'alliberament manat per l'autoorganització popular. Aquesta manifestació és l'inici de la transformació social, el camí a la independència, l'inici d'uns països catalans oberts a Europa i al Mediterrani, d'un país lliure, que gestionarà els seus recursos i no serà contínuament expoliat, d'un país lliure i sencer, on la llengua i la cultura seran l'espina dorsal que ens farà avançar. No ens trencaran l'unitat de la llengua, no ens trencaran l'unitat cultural, per més que ho intentin, com ho hem vist com fan amb els repetidors de TV3, perquè ja n'estem tips, n'estem farts. Com va explicar un amic meu, això és com la setmana de Nadal, que tens sopar el 24, que el 25 tens dinar, i et posen un plat de pica-pica, després la coscudella, la cardolla, i quan ja et sembla que no pots penjar res més, et posen el pollastre amb prunes, i quan creus que està tip, l'endemà tens un plat de canelons a taula, i no pots més, n'estàs fart, no t'entra res més. Les coses s'estan accelerant. Els catalans hem demostrat a tota Europa què és la democràcia, què és la veu d'un poble, i hem organitzat unes consultes que són un dels processos més participatius i més extensos que s'han viscut mai. Amb la imaginació hem donat la volta a la legalitat espanyola. Zapatero va dir que apoyaría el estatuto que saliera del Parlamento. Doncs jo me n'hi ric a la cara, perquè a mi m'és igual ell i el seu estatut. Jo no us vull per res amb ells, us vull a vosaltres, perquè sou vosaltres amb el qui vull fer el camí. És amb aquesta gent, amb aquests companys de viatge, perquè estic orgullosa d'aquest país i d'aquesta gent. I utilitzant la veu d'en Llach, perquè és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més, perquè avancem cap a la independència i sabem que no serà fàcil i hem de ser radicals perquè hem de canviar les coses des d'arrel, des del principi. No serà un camí de roses, ja ho sabem, ens atenallen, ens reprimeixen, posarem en contradicció els estats i això és una tasca difícil i perillosa, però ens és igual perquè serà compartida, perquè serà junta. Per la llibertat dels països catalans no respectarem la Constitució espanyola ni la República Francesa. Lluitarem pels drets socials, polítics i culturals als quals va lligada la nostra llibertat. Una llibertat que no trobarem dins del marc jurídic actual, com ells ens estan demostrant. La CUP i l'esquerra independentista no deixarà de treballar fins a aconseguir que existeixi una majoria als països catalans que digui sí a la independència, en el marc d'una societat democràtica plena de drets socials i igualitària. Cap estatut no ens farà lliures. Visca la terra! Viva!